Benvinguts a aquesta primera conversa que engega una campanya de Sant Jordi que vol ser un homenatge a sectors culturals que han patit els efectes de la pandèmia i que representen l'esforç de la societat per a superar-la. El diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, en una de les seves excepcions, defineix cultura com a conjunt dels símbols, valors, normes, models d'organització, coneixements, objectes, etc., que constitueixen la tradició, el patrimoni, la forma de vida d'una societat o d'un poble. Per això a l'AIE, que fa més de 40 anys que ens dediquem a la cultura, tenim clar que la cuina, la restauració, és cultura. Tan clar que vam ser la primera llibreria arreu de l'Estat a tenir un restaurant. Restaurant que actualment està tancat, però que així que les circumstàncies ho facin possible, reobrirem. Per això estem, en aquests moments, amb una cuina i ens connectarem amb una altra cuina, amb un gran exponent d'aquesta vessant cultural de la restauració, que és el nostre convidat d'avui, en Mirko Carturán. Mirko, moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació per participar en aquesta conversa. En aquests moments estarem esperant que Mirko Carturán es connecti. Tan aviat com aparegui, li donarem pas. Mentrestant, si voleu, us avanço que en Mirko neix a Asti, al Piemont, a Itàlia, i que es forma a Itàlia, Gran Bretanya i França. Treballa a Euskadi i Catalunya, on fa estades amb el mestre Carles Gaig i a la Costa Brava. Hola. Hola, Rick. Benvingut i moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació de participar en aquesta conversa. Gràcies a vosaltres per pensar en mi i, bueno, Enric, ja saps, per lo que faci falta. Moltíssimes gràcies. El dia de Sant Jordi del 2005, i no és casualitat que sigui el dia de Sant Jordi, obres el teu restaurant a Caldes de Montbui. Sí. Que és una clara reivindicació de l'ofici, batejant-lo com a Mirko Carturán cuiner, amb una cuina vista d'una de l'entrar i una proposta gastronòmica que es basa en la qualitat del producte, moltes vegades de proximitat, sense oblidar que t'arriba la fantàstica tòfona blanca de la teva regió originària i amb la innovació que respecta la tradició. Tota la teva feina t'ha valgut un premi Vip Gourmand de Michelin i un sol de Repsol. Però jo t'he llegit en alguna entrevista que el millor premi és el client que torna. Sempre. A veure, jo sempre reivindico dos cosetes molt ràpida. Una, nosaltres som artesans. L'artesania és el que mou el món. Quan em diu, no, ets un artista, que res, nosaltres som artesans. I els premis, a tothom l'agrada els premis. Però, clar, nosaltres som un negoci i el que el nostre millor premi és el dia a dia i gent com tu, Enric, torni i gaudeixi del nostre menjar. Aquest és l'important. Després l'altre és la decoració del plat. Quan diuen, escolta, donem un premi per fer això? Doncs mira, és l'herbeta, la floreta que posem al plat. Sí, sí, nosaltres com a llibreters i com a restauradors també entenem que el millor premi és la fidelitat del... Claro. Mirko, et faré un parell de preguntes que són, sí, les farem a totes les persones que col·laborin amb nosaltres en aquesta sèrie de converses i te les faré en general referents al teu sector, però també voldria que m'expliquessis la particularitat del teu negoci en concret. Vale? D'acord. I què han suposat les restriccions sanitàries per culpa de la pandèmia de la restauració en general i en concret per vosaltres? I què heu fet per intentar pal·liar-ho? Bueno, no, nosaltres sempre... Bueno, jo reivindico que dintre d'aquesta pandèmia, que és una cosa anòmala per tothom, i és una guerra invisible, s'ha tingut que buscar un enemic. ¿Vale? Ja sé que són paraules dures
i a vegades no agrada, no? Quan no hi ha un enemic, s'ha de buscar un. I el que s'ha trobat en l'enemic invisible és l'hostaleria. S'ha associat moltes vegades que la pandèmia, el contagi, està relacionat amb l'hostaleria. Heu vist molt telediari que moltes vegades quan parlen de contagi que hi ha sempre hi ha la terrasseta amb el cambrer, pobret, que hi ha. I això no és així. Nosaltres hem fet moltes mides, hem sigut molt curós en el tema de prendre les precaucions perquè el client vingui i estigui el màxim de segur. Això és impossible de poder-lo garantitzar perquè no es pot garantitzar. Però ho hem fet. El que passa que, clar, hem sigut una mica el que són el que ha tingut que pagar els plats trencats. Nosaltres, en el nostre sentit, el que hem fet, quan no es podia obrir, hem tancat, hem sanejat el nostre negoci, hem pres les mesures, els 2 metres, el gel hidroalcohòlic, amb les alfombres per les peus, per netejar, i ja està, és el que ens han demanat. Dit això, no podem fer res més. Això és una cosa que ens sobrepassa i no podem, només podem, diguem, actuar segons el que ens diu la Generalitat. Com creus que es planteja el futur del sector i quins projectes de futur teniu vosaltres en concret? Bueno, el sector s'ha de replantejar moltes coses. S'ha de replantejar que primer s'ha de professionalitzar. S'ha vist que durant els últims anys i moltes vegades, fins i tot els anys anteriors, obrir un bar o un restaurant no feia falta ser del sector. Jo crec que s'ha d'estudiar, ha de ser una cosa professionalitzada, és una cosa que comenci de les escoles. De fet, moltes escoles d'hostaleria han millorat, han diguem, ha buscat aquesta professionalitat fins i tot a nivell universitari perquè el negoci de l'hostaleria sigui segura i sigui bona de qualitat. I nosaltres, en un principi, 15 anys d'experiència ens ajuden a que aquests entrebancs ens millori com cada dia intentem millorar. Això és molt important. Gràcies, Mirko. M'agradaria ara parlar amb tu de llibres. En alguna conversa amb tu, jo sé que hi ha dos llibres que han anat de la mà del teu procés formatiu i que m'agradaria explicar una Només mica les coses. t'ensenyo el que hi ha per aquí. Tu ho saps perfectament. No. Jo perquè hi ha dos que sé que són molt importants i que els he d'haver acompanyat. Exacte. Això és el... Per cert, quan vau fer el local, què et va dir l'arquitecte quan li vas dir que volies... No sé si això es diria un nínxol ple de llibres. Això és la sala del teu restaurant. Bueno, nosaltres fins i tot ho saps perfectament. Són decoratius, estan llegits, estan Clar. treballats. Clar, nosaltres fins i tot ho sap perfectament que els llibres estaven a la taula del menjar. Vull dir que aquest restaurant que posen la floreta, la flor o l'escultura, nosaltres l'escultura és el llibre de gastronomia. El decorador, el dia que ens va fer aquest nicho tan llarg, que va dir, bueno, aquí pots posar foto amb els cuiners famosos i tot això, i vaig dir, ja seré famós jo quan tingui un temps, no? No, és mentida, però vam dir, què millor cosa que posar llibre? El llibre és curiós, és un objecte ara mateix rara d'avis. L'internet s'ho ha menjat, no? Però no hi ha res com una experiència d'elegir un llibre, no pel fet del llibre en si, pel fet que aquesta eina fa volar la imaginació que no hi ha cap pel·lícula, no hi ha cap internet que un llibre pugui fer pitjor. Vull dir, nosaltres el llibre sempre ha sigut una base fonamental de la nostra família, sigui de gastronomia, en el meu cas, la meva dona ha llegit molts llibres, i és una eina que hauria de ser com el menjar. Tan important. S'ha de llegir. Això és el que nosaltres sempre diem. I el decorador va posar el llibre, que va dir, aquest nicho per posar unes ampolles d'oferta quan toca fer... Doncs no, no. Posem llibre que és la cultura i és el futur.
Com a llibreter no podem, no puc estar més d'acord amb tu, evidentment. Gràcies. Volia explicar, perquè la gent que s'hagi connectat els coneguin, perquè potser la gent que no és aficionada a la literatura gastronòmica no els hi sonen tant, els dos llibres que tu m'has comentat una vegada que havien suposat la teva companyia en el procés formatiu. Sí, bueno. És el de l'Auguste Escoffier, el Micofima. Escoffier és el pare de la cuina moderna. És Sí, qui senyor. organitza Carême, que és el fundador de l'alta cuina. I entre altres coses, perquè la gent entengui la importància d'Escoffier fora de les seves receptes, és el que dignifica la professió de cuiner i crea el sistema de brigades amb un cap, que és com s'organitzen els restaurants professionals. No? Sí, bàsicament és... Digues, digues, digues. Perdona, perdona aquest tall. No, bàsicament l'Escoffier va començar el que nosaltres pensem quan mirem una cuina d'un restaurant, el cap de cuina i totes les seves divisions, no? Va ser el gran iniciador d'aquesta cuina que nosaltres ara mateix la contemplem com si fos algo normal. I l'altra que t'acompanya sempre és d'un alumne d'Escoffier, que recull, compila gairebé 6.000 receptes, perquè són molt del propi Escoffier, que és el repertori de la cuisine de Louis Saumier. Jo aquest no he trobat edició traduïda al català ni al castellà. D'Escoffier sí que n'hi ha No, hagut una edició molt no, antiga. jo de... Enric, jo això, bueno, jo vaig estar molts anys a Anglaterra i recordem que jo a Anglaterra als anys 80 la cuina francesa, sobretot la Nouvelle Cuisine, era el que era la base de la cuina i diguem que és una edició que es troba a França i Anglaterra i no és una edició, diguem, per al públic en general. És una mena de còdics, tipus recepta que se sap només amb el nom de la recepta. I això és una mica més, era una mica més restringida el que és a la cuina professional. Però per mi, per la meva professió, va ser diguem, una bíblia de poder anar de lloc en lloc, sapiguent ja aquesta base de recepta i poder entrar a treballar. Són dos llibres que m'acompanyen i m'han acompanyat i m'acompanyaran fins a que els últims dies que estigui cuinant. Ja, t'haig de dir que ja que ets italià em va sorprendre que no em parlessis, per exemple, de Pellegrino Artusi. Veig que els italians no tenen el xovinisme dels francesos, eh? No, no, nosaltres sempre tenim un avantatge o un defecte. L'avantatge que tenim una gran cuina, i el defecte que mai hem sabut està a l'altura de la cuina francesa en termes de venda, en termes de màrqueting. Però jo lo miro al revés. Aprofitem lo bo d'ell a la nostra manera. I això és la recepta perfecta. Escolta, ara m'agradaria presentar-te alguns llibres que he agrupat per unes tipologies i m'agradaria que quan et descrigui una mica la tipologia que jo he fet, que em diguessis si estàs d'acord o no amb el plantejament que jo faig. I és una llista de llibres que podem anar incrementant durant els propers dies, així que vagin arribant les novetats que arribaran de cara a Sant Jordi, perquè ja veureu que hi ha algun llibre que no és purament una novetat. Mira, la primera tipologia és la de receptaris de cuina. És la primera amb la que pensem quan pensem en llibres de cuina. Com que les receptes avui en dia és molt fàcil trobar-les per internet, els receptaris, com a llibre, han d'aportar alguna cosa més que la pura fórmula per poder elaborar una recepta. I això és el que, per exemple, està fent molt bé Planeta Gastro, que és la divisió de llibres de cuina de l'editorial Planeta, que fa uns llibres que parlen o d'un cuiner o d'un restaurant i una part de les seves receptes més emblemàtiques ens fa un repàs de la seva història i de la seva trajectòria. Un dels darrers és el del Roman Fornell, que es diu Chef Francia en la Mesa. Ja veiem a la coberta la bandera francesa feta Claro. en coberta. Són uns llibres, allò que es diria luxosament editats, amb un bon paper, una bona fotografia i amb textos molt interessants. I realment, quan explica la trajectòria del Roman Fornell, hi ha moments fins i tot molt divertits. Per la gent que no el conegui, el seu restaurant més emblemàtic és el Caelis, que va ser durant molts anys a Carles. l'Hotel Pan de Barcelona i que ara Claro. està a l'hotel, no?
i explica el dia que va conèixer en Joan Gaspar, que en aquell moment encara era president del Futbol Club Barcelona, i ell no Claro. tenia ni idea de qui era en Joan Gaspar, per exemple. No? I aquest, el vull posar de costat expressament, perquè primer havia pensat fer-ho així, amb aquest tan petitó, que és justament el contrari, no? Ja es veu per la mida, eh? Un llibre senzill i modest, però és que això m'ha recordat una miqueta el cistell de la compra, no? Perquè el cistell de la compra, clar, o hi poses un producte molt, molt luxós, molt prestigiós, unes gambes, per exemple, o jo que la meva formació o el meu coneixement dels bolets ve de Sant Feliu de Codines, dissabte vaig comprar les soles que diem a Sant Feliu, que la Claro. majoria més per morrudes, no? Claro, I no claro. em vaig estar de comprar-ne poques perquè anaven a un preu caríssim. I això és una col·lecció de l'editorial SD, que ja veieu que és un llibre primíssim, amb grapa, que es dedica només a un sol producte i que explica 10 o 12 receptes de com preparar aquest producte, donant tot el Fantàstic. protagonisme al producte. Què Jo penses, tu? mira, et direm dos cosetes. Nosaltres com cuiner, ens alimentem entre nosaltres. I una via per alimentar-nos entre nosaltres és el llibre. El llibre dels autors, dels xefs d'autors, s'han de llegir. Però s'han de llegir fins i tot no és per la receta, per veure el que hi ha darrere. Un gran, diguem, autor de llibre és com es diu? El cuiner que... Ai, com es diu? Com es diu el cuiner? El que va fer Ratatouille. Bé, l'altre ens tampoc Però amb bueno, un nom. el que vull dir és que els llibres de cuiner d'autor s'han de llegir perquè més que la receta, que això és una font, molta vegada la receta que posen aquest llibre són, diguem, direccionades directament al professional, s'han de llegir el que hi ha darrere, el per què, el com i el quan i la filosofia. I després hi ha l'altre, que és l'altre llibre que tu vas mencionar, el producte. Avui en dia el producte és la base d'una bona recepta. Fins i tot, si no hi ha un bon producte, podem tindre un gran cuiner, però la recepta no surt. I és tan, diguem, és tan valuable el que és el llibre del Roman Fornell com el llibre de producte. S'ha de valorar el que tenim a l'entorn, i nosaltres ho fem molt. S'ha de valorar el que és la pagesia, s'ha de valorar que fer un pèsol de llàgrima, que ara mateix estan en temporada, només saltejat amb una miqueta d'oli, és un producte magnífic. I això és important. Llavors, tens dos llibres que segurament seran best-sellers. Haig de dir, per fer justícia, l'autor del llibre de les faves és en Jordi Cervera, com preparar-les 12 vegades per edicions etc. L'altra tipologia que se'n va acudir era que hi ha poques coses que ens ajudin tant a viatjar amb la memòria, amb l'olfacte, com al menjar. I els llibres que ens expliquen plats d'altres països, d'altres indrets geogràfics, ens ajuden a fer aquest viatge. I us volia ensenyar aquest llibre de l'Andreu Manresa, que es diu El menjar de les illes, publicat per El Vall Editor. És un recull de les cròniques periodístiques que l'Andreu Manresa va anar publicant, crec recordar que era el diari El País en la seva edició balear, i que és un veritable tractat de gastronomia de les Illes Balears. Perquè ens parla, per exemple, doncs, de quan la gent s'anava a les coves fugint dels pirates i què és el que menjaven i com sobrevivien aquells dies que havien d'estar amagats per les incursions pirates, des d'això fins a coses molt més actuals. És un llibre amb alguna fotografia, però on el que té realment molta importància és aquest text de Manresa, que ja et dic que és un tractat espectacular de tota la gastronomia de les Illes Balears. Fantàstic, sí. Jo et dic, hi ha una cosa molt important, quan fem vacances, quan marxem cap a lloc, que moltes vegades ens recordem del lloc per lo que mengem. Jo vaig fer un viatge, el meu primer viatge a Tailàndia, que, coi, el paisatge era espectacular, i me'n recordo de moltes coses, però me'n recordo del menjar.
recordo lo bé que vaig menjar. Me recordo d'aquella senyora al carrer que muntava el seu restaurantet amb el seu carro, que allà em feia una sopa de gamba inolvidable. El menjar mou molt. I moltes vegades, com l'Andreu, ens recordem dels llocs, de les persones que compartim i del el moment a través del menjar. I això és un gran llibre perquè nosaltres, al llegir-lo, ens recordem quan hem anat a algun lloc i diu, ostres, és veritat, vaig anar ara a Boleo, a Andalusia, i vaig fer un pescadito frito amb el meu amic al costat de la vorera de la platja, inolvidable. És un llibre, jo penso, que fins i tot indispensable. M'agrada molt que coincidim, Mirko. Aquesta altra categoria de literatura gastronòmica són aquells llibres de ficció que tenen com a protagonista o com a coprotagonista moltes vegades la gastronomia. No? En aquest cas hi hauria molts, eh? I molts de molt famosos. Molt. Jo per Castilla de Bet, sí. El Santo de Bedor... Hi ha molts, hi ha molts. I també hi ha referents cinematogràfics, alguna vegada també n'hem parlat. Sí, jo també vaig llegir fa uns mesos, vaig llegir un llibre que es diu el cuiner del Dux, sí, del clar. Duc, que era el cuiner del Dux de Venècia. Sí. I són aquelles coses que dius... és una història on la gastronomia és el fil conductor, no? Exacte. Des de la gastronomia t'expliquen tota una història. Clar. En aquest cas, l'autor és en Robert Portell i el que fa és agafar les receptes que Simenon fa aparèixer a les novel·les de Maigret. No? Ah. Explica la recepta, la situa en l'obra on surt, copia el fragment textual i aporta un consell propi del portent, doncs, com podria ser un dia per acompanyar, o una millora en algun dels aspectes. I són coses realment molt, molt, molt curioses, eh? Perquè te n'adones de la importància que, si no, potser et passaria desapercebuda. De fet, em va recordar també una mica el Vázquez Montalbán amb les recetes de Carballo, no? Perquè Carballo claro, és... claro. Que vinc aquí. I ara voldria parlar del que són tendència. Com que és tendència, només us puc ensenyar un full, perquè és un llibre que encara no ha sortit, és la propera aparició. Bueno. No sé exactament si la cuina crea tendència o si la societat crea una tendència i la cuina la recull. Jo, Enric, la cuina... Jo sempre dic, som el que mengem. I ho serem amb tota la tendència que hi haurà en un futur i el que hi ha hagut. Som el que mengem. Fins i tot perquè, per això et dic, el tema de l'artesania d'artista, no? L'artesà fa coses que poden ser repetibles, perquè la fa amb les seves mans, però fa una cosa que és útil. Que és útil. En el nostre cas, donem de menjar. I podem fer-lo millor o pitjor, però donem de menjar. Som el que mengem. La tendència de la cuina no desapareixerà mai. Mai. Podrem ser tot tecnològic el que volem, però hem que menjar dues vegades al dia. I ho podem associar més a un factor més d'alimentació, però ho podem associar que avui en dia és un factor social. I ara mateix, en l'època que estem vivint, amb aquestes restriccions, confinament i tota aquesta pandèmia, el que és, jo veig de cara a tota la gent que conec i clients, el que volen és seure al voltant d'una taula. I poder parlar i comentar les experiències que han fet en els viatges o haver llegit aquells llibres que diu, ostres, he llegit això i era un llibre fantàstic. Sí, perquè la part social de la restauració, dels restaurants, de trobada, la vinculació sentimental que estableixes perquè hi celebres alguna cosa, clar. Això és una cosa que marca molt. Clar, clar, clar. Per això us dic...
La gastronomia sempre tindrà futur, d'una manera o una altra, vale? El que tu dius, vale, hi ha molt, per internet es pot trobar moltes coses, però són coses tècniques. És una mica, és com dir-li a un comptable que sigui artista, no sap fer-lo. Ara, els artistes no saben fer els números, com jo. Per això estem així. Per això vull dir, serà un llibre que tindrà molta acceptació. És el que es volia presentar així en un full, perquè no ens ha arribat encara a la llibreria, però arribarà. És un llibre que es diu Healthy Kitchen, de Xavier Pellicer. Claro, ho conec. El pope, diguem, d'aquesta cuina saludable, i d'alguna manera el que li reconeixen a en Xavier és que ha portat la cuina saludable cap a l'alta cuina. Sí, sí. Clar, perquè, a veure, jo sempre dic, la gastronomia sempre tindrà futur, però, claro, no podem comparar la gastronomia de fa 30 anys a la que tenim ara, fins i tot el tipus de feina, i el coneixement que té la gent sobre menjar bé no és com fa un temps, no? Llavors, pues, el Xavier Pellicer segurament ha fet un llibre que ha arribat just al moment just en el lugar adequat. I l'altre, que també era una cosa com molt de tendència i que jo crec, si no recordo malament, o almenys el meu cap així ho relaciona, fa uns anys, en l'augment dels casos de gent celíaca, va sortir molts llibres sobre com fer pa a casa sense gluten. Es va posar de moda el fer el pa a casa, amb el confinament, ni que dir que això ha augmentat moltíssim, i han sortit molts llibres que expliquen com fer el pa a casa. I aquest, de fet, també m'ha de recuperar-lo perquè no és una novetat, sinó que és una reedició, crec que sí, actualitzada d'un llibre que ja tenia uns quants anys, que és del Jordi Morera, Avui faràs pa, publicat per ara a Editorial. Està molt bé, Enric, llibre aquests, perquè avui en dia tot el tema de la barreja jo ho pateixo el dia a dia, vull dir, no hi ha dia que hi hagi un client que tingui el seu problema alimentari. Vull dir que són llibres que ajuden molt tant al client o la persona que ho llegeixi, que no és professional, com nosaltres. Ajudar a buscar solucions a vegades, perquè el tema de les al·lèrgies, el tema d'intolerància, cada vegada va més. Ja sé que no és una bona notícia, però és veritat. I això s'ha de tindre en compte. Vull dir que llibres com aquests també, no han de faltar a lo que és a l'estanteria de casa teva. I, bueno, a veure, el tema del pa ho entenc perfectament, vull dir, pa, magdalena, tot això també és una conseqüència de la pandèmia i moltes hores a casa tenim que entretenir-nos, no només jugar a l'Uno o al Monopoli, també hem de fer alguna coseta més. Vull dir que... De fet, també s'ha notat molt un augment de la demanda de llibre infantil de cuina, perquè també els nens d'entretenir-los és estar una estona a la cuina. Aprofitant el tema del pa, no puc deixar-me d'estar a dir que una de les coses que fa que quan acabem el restaurant de Mirko Bartolà ens sentim a casa, a part del tracte que ens donen, és el pa, perquè serveixes un pa de debò. La gent que tenim una certa edat... Enric, per favor, no diguis això. Tu eres immortal. Paulo de pa, i ens el portes amb aquell oli, no? Allò, aquell xell bé, ens ho seu a taula, i al cap d'un moment tenim un pa fantàstic que fa olor de pa i oli per sopar, i és un dels grans plaers de la vida. Bueno, Enric, intentem que tot sigui a l'altura, i el pa és una part bàsica de la gastronomia. No hi ha menjar sense pa. El pa, els romans ens han donat la vida i han guanyat moltes hambrunes, i què menys que hi hagi forners al nostre voltant, perquè nosaltres, doncs, això, vull dir, intentem sempre, diguem, realçar el que tenim al voltant, i el pa és un d'aquests ingredients que no poden faltar a la qualitat del nostre negoci. Però, bueno, no ho dic com si fos una cosa excepcional, jo suposo que tot el negoci ho han de fer, eh? Sí, jo també estic d'acord. Però a vegades et trobes en restaurants on la cuina és molt bona i el pa a vegades falla una mica. Pues allà, ellos. I per últim, l'última, diguem, tipologia, és una tipologia que jo creia que
amb aquestes circumstàncies actuals ens va molt bé, que és el que he batejat com a tasca social. Perquè hi ha llibres que o bé cedeixen part dels seus beneficis o tots a col·lectius desfavorits, o bé aporten un valor afegit que faciliten la vida i afavoreixen algun d'aquests col·lectius. I aquest és un llibre que ja té molt de temps, que es diu Cuinant la memòria, receptes perquè no se'ns vagi l'olla. Està coeditat per la Fundació Alícia, la Fundació Catalunya la Pedrera i la Fundació Alco. I està destinat a persones que comencen a tenir un deteriorament de cognitiu lleu que els afecta la memòria i que moltes vegades és els primers passos cap a una demència. Llavors, està estructurat d'una forma molt curiosa, amb unes receptes absolutament tradicionals, on veureu, jo no sé si es veu bé, sí, sí, sí. On veureu tant els ingredients com molt els gràfica. Ingredients necessaris per fer-la estan fotografiades. L'explicació és molt senzilla, un altre cop reforçada en fotografia, amb una tipografia molt gran perquè a aquestes persones els sigui fàcil seguir la recepta. Perquè a vegades no és que hagin oblidat la recepta sencera, però sí poden oblidar algun dels passos i per claro. Tant no pot sortir. I a més, amb el recolzament de Fundació Alícia, doncs, el que han aconseguit és que crear un seguit de receptes que permeten seguir una dieta altament saludable i equilibrada. Totalment d'acord. Parlar d'aquest tipus de llibre. Enric, totalment d'acord. Qualsevol acció que ajudi a un col·lectiu que són més desfavorecit, en aquest cas el tema de la demència, que és no vull dir infermetat, no sabria com dir-lo, però en alça, és molt important. Vull dir que hem d'estar pendent de tot. I m'agrada el que acaba de presentar aquest llibre perquè demostra que la gastronomia està en tot. La gastronomia és vida. Vull dir, és aquella cosa bàsica que a vegades ens oblidem i ho deixem com dir, bueno, és alimentar-nos i tindre la panxa plena. Estem en tot i llibres com aquests haurien d'estar sempre a primera línia de la nostra estanteria. Mirko, hauríem de, crec que anar acomiadant la conversa. No sé si voldries afegir alguna cosa o enviar un darrer missatge. Mira, sempre dic llegir llibres. Llegir llibres, de qualsevol tipus, eh? Ara perquè estem parlant de gastronomia, llegir llibres, perquè els llibres ens fan volar la nostra imaginació i ens ajuden a ser com millor persona i a relacionar-se millor amb els altres. Sempre dic, i és aquesta frase feta que tothom diu, no, he vist la pel·lícula tal, però el llibre sempre és millor. I tothom m'ho diu. Llegir llibre. Llegir llibre. Anar a la llibreria i no perdre aquesta mala costum de comprar un llibre. Doncs jo recomanaré que tothom, quan sigui possible, tornin als restaurants, perquè anar al restaurant és segur. Convidar tothom que visiti la Vila Termal de Caldes de Montbui, que reservi taula a Mirko Carturán, que recordin que poden comprar els llibres de cuina a l'Aigua de Pau Clarís. I una última recomanació, i és que visitin la Biblioteca Francesca Bonnemaison de Barcelona, que té un exquisit fons i molt important de literatura gastronòmica. Moltíssimes gràcies, una vegada més, per dedicar-nos part del teu temps. Un petit incís. L'última vegada que vaig poder viatjar, que va ser fa 2 anys, no, ni me'n recordo, ha passat tan poc temps, però al mateix temps sembla una eternitat, vaig estar al Porto. Una de les millors records va ser la llibreria aquesta famosa de l'escalera. Impressionant. Enric, moltíssimes gràcies. Gràcies. Records a tots Caldes i a tots els calderins. Adiós. Adéu. Adéu, Mirko, fins la propera.